Soc Josep Rodríguez Sendra, soc estudiant de doctorat dins del marc de la càtedra IBIUPV i el que estic fent és un estudi de la monitorització de la regeneració òssea en implantologia dental. El problema que hi ha és que quan perdem un dent en la zona de la maxil·la, l'os decreix de forma dràstica, de tal forma que si volem, que els odontòlegs volen posar un implant, el que tenen que fer és una tècnica de regeneració òssea, que consisteix en obrir una finestra lateral a l'os, clavar un material i sobre aquest material es regenera l'os propi. Aquesta regeneració tarda entre 6 i 9 mesos i n'hi ha casos en què falla. Per tant, si fallara, tindrien que tornar a evaluar, a tornar a buidar i tornar a clavar el material i esperar-se 6 o 9 mesos més. Formes que hi ha de monitoritzar-ho, per veure si falla o no, és en radiació, CBTC, però clar, la radiació no és bona, no podes fer molta radiació a les persones, a un pacient. Per tant, el que estem fent és, mitjançant ultrasons, desenvolupar una tècnica per a poder monitoritzar aquesta regeneració òssea. De tal forma que de manera propera, temprana, detectar si l'os està fallant, la regeneració està fallant o no. I en això tracta el treball. Jo soc Josep, soc un xic de Pego. I jo, quan vaig acabar els estudis bàsics, quan vaig acabar el batxillerat vaig decidir fer un cicle formatiu, formació professional, de so, i després em va picar el gusanillo, que diguem, i vaig decidir fer teleco i en Gandia, perquè el tenia al costat de casa i em venia de categoria, diguem. Llavors vaig fer teleco així, en el campus de Gandia, i quan vaig acabar teleco vaig fer una estància d'Erasmus en Alemanya i vaig ja tocar temes d'investigació, i em va agradar, i temes d'acústica, i ja em va agradar el tema de l'acústica, de la física acústica, per tant vaig decidir fer el màster d'enginyeria acústica que es faci en el campus de Gandia. Em venia perfecte, ja que soc de Pego, ho tinc al costat. Llavors vaig fer el màster d'enginyeria acústica i quan vaig acabar el projecte final de màster vaig veure que hi havia una beca de col·laboració, i vaig aplicar a ella, ja que m'interessava seguir fent investigació. I llavors vaig començar a clavar el cap dins de la investigació pura. I vaig estar, ja porto 3 anys fent investigació, enllaçant diferents beques de col·laboració. Ara mateix estic en la càtedra IBIUPV fent investigació en ultrasons, però pau d'implantologia dental. Les instal·lacions del campus de Gandia són òptimes, per què no dir la veritat? I tant el professorat com l'ambient que vas a trobar-te amb l'altra gent que està per ací, la comunitat universitària, l'ambient que respira dins del campus, crec que és molt saludable i pot agradar a qualsevol persona. Per tant, recomanaria vindre al campus de Gandia.